Tocar el cel, sentir la terra o atrapar el sol són sensacions que formen part de l'ADN de València. Una connexió que perceben residents i turistes. La nostra història i patrimoni, el nostre Mediterrani, la nostra horta, el nostre espai urbà, la nostra naturalesa. València viu amb consciència el present i busca un demà sostenible. És la nostra responsabilitat. Perquè el turisme és motor de creixement i benestar, però ha de ser també intel·ligent, rendible i sostenible. Aquest és el model que estem construint entre tots. Un turisme dissenyat i implementat des de 2015 que ha permès aconseguir fites importants. Després d'anys de creixement, la pandèmia va impactar de ple l'any 2020 en l'activitat turística. La capacitat d'adaptació i voluntat de superació del sector han sigut claus per a la reactivació. Amb l'esforç de tots, València s'ha posicionat actualment com una de les destinacions urbanes més atractives i singulars del Mediterrani. I treballa, decididament, per a complir els objectius de desenvolupament sostenible, adaptar-se a les noves demandes socials i continuar avançant. Així aconseguim el màxim reconeixement de la Unió Europea com a destinació. València és Capital Europea de Turisme Intel·ligent 2022. I no volem detindre'ns. Continuarem progressant en aquest ambiciós viatge col·lectiu de crear un demà sostenible per a València. El nou Pla de Sostenibilitat Turística 2022-2024 reafirma, renova i reconeix majors compromisos. Reflecteix les prioritats d'empreses i representants del sector i respon a 4 eixos prioritaris. Primer, transició verda i sostenible. Segon, millora de l'eficiència energètica. Tercer, transició digital. Quart, competitivitat. Vivim un moment decisiu. Actualment, el turisme demanda destinacions sostenibles i que respecten el patrimoni local. Les societats exigeixen un turisme que posi el focus en el benestar dels residents, en la millora de la seva qualitat de vida, en una convivència en harmonia amb els turistes. Per a aconseguir-ho, les institucions i les empreses han de treballar des d'una cogovernança transparent, eficient i inclusiva. València aposta per això i amb aquest nou pla de sostenibilitat continuarà avançant en aquest model, més col·laboratiu, ètic, hospitalari, accessible i just. Més responsable amb el nostre avui i amb el nostre demà, encara més mediterrani, cosmopolita i obert. Perquè València és aquest lloc divers, però alhora singular i amb identitat pròpia, que harmonitza els interessos dels seus habitants amb la satisfacció del turista i el professional. És una destinació competitiva, dinamitzadora de l'ocupació i de l'activitat empresarial. És, en definitiva, una destinació compromesa amb els grans reptes de la societat.